La jove companyia Belief Teatro ha presentat a Rubí la seva versió del Mago de Oz. Ho ha fet aquest divendres 22 de gener en dues sessions al Teatre Municipal La Sala. Un muntatge que juga amb elements lluminosos, ombres xineses i altres trucs visuals. Entre els protagonistes hi ha els rubinencs Edu La Cueva i Cecília Montanyà. A la ja coneguda història de Dorothy, el seu gos Totó, l'espantaocells, l'home de llauna i el lleó covard, se li afegeixen noves propostes tecnològiques. I és que la jove companyia creada el 2015 vol promoure el teatre i adaptar-lo al llenguatge visual més modern. Suposo que el fet que sigui un clàssic i sigui tan conegut i hi hagi gent que el tingui com a la primera pel·li que va veure, potser, que se n'ha fet versions, o que la gent li agradi tant, o que sigui tan màgic, no? Perquè és molt màgic a l'obra, suposo que ens ha fet escollir això perquè ja tenim com molt de públic que ja li agrada i és com fer una versió diferent i, no sé, més nova, no? La idea és donar una volta al viatge de la protagonista des del seu Kansas natal fins al surrealista País 2, així com en la seva recerca del gran Mac 2. Jo crec que potser, d'alguna manera, és... Jo sempre he pensat que el camí de la Dorothy és com un camí que tots... És com el camí cap a la maduresa. Jo crec que tothom... ha passat per això, jo almenys des del meu personatge m'enfoco com aquest camí cap a la maduresa, potser des de l'adolescència a ser adult, i crec que tothom es pot veure reflectit d'alguna manera, no?, amb les inseguretats que tenim tots, les pors, a l'aprendre, al seguir un camí, jo crec que és molt metafòric amb la vida. A Belief Teatro hi ha dos joves ballarins rubinencs, Edu La Cueva i Cecília Montanyà. Ells expliquen que van començar els assajos el mes de setembre i que en un primer moment actors i ballarins van preparar la seva part de forma separada. Bueno, primer eren assajos de ballarins i assajos d'actors, vale, que anàvem separats. I doncs després sí que ho vam ajuntar tot, que amb ells tam, era difícil perquè no ho havíem fet mai, i el fet de, doncs, també de posar tot el tema de audiovisuals, les ombres i tot això, és una cosa que mai havíem provat, però sí que vam començar per separat. I portem des del setembre, assajant, setembre-octubre. L'estrena del Mago de Oz va tenir lloc el passat desembre al Teatre Joventut de l'Hospitalet de Llobregat, on va aconseguir bones sensacions entre el públic assistent. Bueno, la gent va sortir molt contenta, tenim crítiques a la Trapalo, tothom fent boníssimes crítiques. De fet, ens vam quedar molt sorpresos al veure que una feina feta en dos mesos sense veure des de fora res, el fer-ho, entregar el 100% i donar tota l'energia... El públic ho va rebre molt bé i això és superagraït. Després del seu pas per Rubí, el Mago de Oz de Belief Teatro es podrà veure a ciutats com Esparreguera, Barcelona, Ripollet, Cornellà o Barberà del Vallès.